puguen con Acer, per a que tots puguen disfrutar On tinguin d'aquesta reduït en guany un maravillosa. 20% les despeses de la 18a edició de les jornades de sostenibilitat, amb el paratge natural Serra Umbria Pou Clar En com a tema principi, escollit. La estem serra, preparant la ja un programa flora amb i la recursos fauna, a preparats més per de les formes ampliar de vida i l'any les que ve xicotetes històries, es i la gent trauran a que la llum quisiera gràcies als tornar tot especialistes i aviat estudiosos contractats per fer de en tot el que guies. suposa això. Ja, quan ho tinguem més tancat, si l'any passat es va declarar protegit el nostre paratge natural de la Serra de la Umbria i del Pau Clar, enguany les jornades de sostenibilitat van dirigides precisament a donar a conèixer a la societat aquest emblemàtic i benvolgut paratge que tenim a la nostra població. És per això que, com he dit, totes les jornades que van a celebrar-se, totes les activitats que van a celebrar-se enguany van dedicades precisament al paratge natural. És dir, com Serà que el és 14 de maig difícil quan es presenten endur-se a tota oficialment la gent aquestes al jornades, paratge però el natural, regidor de el Medi que Ambient farem d'Ontinyent serà... ja ha avançat que s'han establert quatre rutes amb itineraris diferents Sí, de la mà teniu ahí la d'especialistes en pàgina web, botànica, que és fauna, la web geologia de i l'Ajuntament, etnografia. Les on rutes teniu es tota la faran els informació dissabtes 9, referent a les 16, jornades que estem 23 i 30 disponibles de maig. Altra de les en novetats jornades és la línia de d'accessibilitat col·laboració entre pública, l'Ajuntament i les pública associacions veïnals que exclusivament a descobriran el algo paisatge als tan ciutadans important d'Ontinyent. com la declaració del nostre paratge. Hem Preparat preparat quatre quatre rutes rutes per per a a que que els els quatre quatre dissabtes dissabtes del del mes mes de de maig maig la la gent gent que que vulga vulga puga puga acudir acudir a a disfrutar, disfrutar, a a gaudir gaudir del del nostre nostre paratge paratge natural. natural. A més, hem presentat enguany una proposta novedosa, una proposta que el que fa és implicar a les diferents associacions veïnals de la nostra població en el coneixement i en el disfrut d'aquest paratge. Hem volgut titular-les pues, tertúlies amb timonet i micela, perquè precisament de lo que es tracta precisament és d'això, de que la gent puga, a través d'una tertúlia, d'un col·loqui, parlar del nostre paratge, donar-lo a conèixer i veure quines són les inquietuds que tenen. Implicar a les associacions, implicar a les Activitats entitats, d'aventura amb implicar excursions a la a cavitat de la la gent de Cima Gran i la Sitges, baixada implicar a la pel gent riu que des de coneix Pou l'Ajuntament Clar de fins al centre de la Ponent, que com a ciutat veatges animaran els joves a que tenim participar, per a mentre que disfrutar els tot estudiants de l'espai secundària tenen d'ells. programades I crec que excursions és molt amb guia. important. Jo la veritat és que estic molt satisfet. Seguim col·laborant en el que són els col·legis i els instituts i, per tant, una manera de donar a conèixer el nostre paratge natural és implicant als joves, implicant a la gent que puga vindre a conèixer i a disfrutar d'aquest paratge natural. Per això hem preparat en els instituts de secundària la possibilitat d'apropar-se a aquest espai natural, a més de projectar una pel·lícula a l'hora 11 i un col·loqui posterior amb un tècnic de mig ambient. Estes activitats de contacte amb la natura es complementaran amb la projecció de la pel·lícula Nosotros alimentamos el mundo per part del Cineclub Utille, mentre que la col·laboració de l'agrupació fotogràfica d'Ontinyent ha facilitat la confecció del cartell anunciador.